Hi ha dos motius, jo crec, que ho fan pertinent. El primer motiu és això, que està en un context que hi ha dos pel·lícules més, que són pel·lícules de cine, evidentment, però que estan una mica al límit en certs aspectes, no? Aquella de la Pina Bausch, no? O de l'altra de la cuesta del documental sobre la Barcelona, bueno, que tenen un punt així, una mica limítrof, no? Diguem, si no límit. I l'altre és que el que deia abans en relació allò dels festivals de cine, saps, de que són un verdader marc, que la gent ho va veure d'una altra manera, amb una altra predisposició, que són llocs de reflexió, etc. Doncs això, d'alguna manera, l'única manera que jo trobo de poder-ho aconseguir aquí és d'aquesta manera, no? I automàticament, en aquesta sessió, la gent ja va amb una predisposició diferent que no la predisposició que van simplement quan s'estrena una pel·lícula, que allò que deia, saps? Que es pensen que tenen drets, etc, etc, no? En canvi aquí, vulguis o no, i tu saps perfectament, saben la gent el que van a veure, sigui molt llarg, van com si anessin a veure, es crea un esdeveniment i automàticament la seva predisposició s'adapta a això, no? I saben que això, com anirien a veure una obra de teatre que ja saben que dura 4 hores, doncs saben que dura 4 hores i ja està, no es queixaran perquè dura 4 hores o perquè és lenta.